d'altres, perquè nosaltres som, diguem-ne, que el punt de la campanya, que és el Sendem l'Ateneu, bueno, recuperem l'Ateneu enciclopèdic, perquè avui es feia la inauguració del que diuen el Museu de les Cultures, que més que el Museu de les Cultures és el Museu del Congo de los Ricos. O sigui, s'han gastat una pasta inconmensurable en inaugurar un museu absolutament allunyat de la cultura popular. Aleshores hem vingut perquè som molta gent que representem els representants, que som part de la cultura popular perquè som part del poble, i venim a fer una protesta precisament contra aquesta inauguració, quan s'està deixant de banda. En principi nosaltres a l'Ateneu estem amb la qüestió de l'Ateneu, que fa 4 anys que van signar un conveni amb nosaltres, l'Ajuntament, per la cessió d'un local per un dels arxius de la història obrera més importants del món, i encara no s'ha fet aquesta cessió perquè no hi ha voluntat política, però sí que hi ha voluntat política per gastar-se un mogollon de pasta en fer una cosa que està absolutament allunyada del poble. Per això hem vingut a rebre el senyor alcalde i també aquests tres terços representants de la cultura de l'alta burgesia de Barcelona, que són els que sempre reben. Lluís.